Aquest programa no sé quan sortirà, avui se li ha ocorregut a en Beguer que en gravem un de recurs. Tant pot ser que surti a finals del 2022, a primers del 2023, o potser el traiem a mig 2024. Què estàs fotent? Estàs fotent un arc, perquè se m'ha escunyat el... Marc. Ja, aquí ja tinc la sageta. La sageta. Què vols, atacant en Beguer? El Beguer és un blanc perfecte. És que el tenim aquí perfecte. Veus el que brilla allà al fondo? Ara, perquè ho veieu, perquè... Deixeu-me que faci una cosa, veieu? És allò que brilla allà al fondo. Sí, perquè veieu en el nostre company. Fa la rateta. Un testant. S'ha fet baixar aquí baix, bueno, entre ell i en Quim, eh? Vull dir, a mi em foten anar de manera que, bueno... doncs què? Te n'en sortiràs o què et sembla? Parem de gravar? O... No, tu ves, tu digues, i ja et contesto. I per què? Perquè se t'ha ocorregut? Per fotre un fletxasso en el verd. Ara, sí, abans he estat a punt de fotre't el pantano, sí. I ara dic que seria molt bonic i molt... Saps què passa? Que els mitjans de comunicació... Bueno, els mitjans de comunicació no, perdona, que això són coses que informen les persones. Les xarxes aquestes de merda, que només surten que coses d'intimitats de la gent, que la gent s'interessa per la vida dels altres, si no hi ha una mica de sang i fetge, o morbo... No tenen doncs, cap interès. No tenen cap interès. Llavors, estàs veus... parlant d'un sàlvame, diguem. Sí, exacte. No. Bueno, de fet, l'Instagram no deixa ser un sàlvame. No és un sàlvame, sí. Enterar-se'n de la vida dels altres, no? Sí. O el TikTok. Oita, mira, encara funcionarà. Aquestes coses, no? Oita, mira. Tu, això, en èpoques de l'any, aquí potser no hi podríem estar, aquí dintre, no? No, l'època dels monsons... L'època dels monsons? L'època dels monsons no podríem estar aquí perquè hi ha, bueno, l'època de la crescuda, no podríem estar aquí. Bueno, m'espero per acabar... Tato Beguer, prepara't! No, li foto al final. Ah, al final, quan acabem. Sí, com de número final, això. Sí, però almenys ens acabi de gravar aquest programa. No, i si foto una càmera en l'aire, que almenys ho tinguem gravat. Sí, exacte, sí. Perquè sí. Això, si cau a l'aigua la càmera, es guarda igual? Sí. Però es guarda? Es guarda tot. Vale, es guarda. Va amb un protector de targeta... És com una caixa negra, diguéssim. Igual. És el que diuen sempre, no? Per què no foten els avions del material de la caixa negra? Ja estaria. Si serien més forts, no? La caixa negra és l'únic que se salva. Tens raó, això veus? I caixa negra... I ningú hi ha pensat amb l'ullestro... Ai, que em fotré de cap dintre. Ojo, que valent. Ningú hi ha pensat mai amb això? No ho sé. De fer un invent... De que... Suposo que la resta ha de ser una cosa lleugera, perquè, clar, tu no pots fotre un avió de ferro colat, que seria més valent... Però, clar, aixeco això. A més, hi ha d'haver combustible dins les ales i gent a dintre. Sí, per anar bé, sí. No, i no sé. No sé. No sé, a vegades quan veig aquella espècie de cantimplores que hi ha sota les ales, ja on hi ha les turbines, penso... No entenc com collons s'aguanta això aquí. A més, té mala llet, allò, eh? Sí. Tu saps que si fots un pollastre congelat amb una turbina te la carregues? Aquí, en el pollastre o en la turbina? Totes dues coses, surten nuggets per l'altra banda. O sigui, un pollastre sencer, fresc, de pagès, poder no, però un de congelat, et carregues la turbina. I, o sigui, tu pots, o sigui, tu vas dalt d'un avió i de cop et revela, surts per la porta d'emergència, ple vol, et lligues una mica darrere amb una corda per si de cas la ventoleta et fotés fora. Vas cap a l'ala i fots un pollastre congelat d'un pollo d'aquests del Mercadona, sí. i fots baixar l'avió. Sí. No, doncs és maco, mira, això d'aquí és maco. Això ho agafa un fotògraf d'aquests que cobren molts calés per fer fotos, que ho fa amb l'Instagram, però llavors diu que ha fet amb una càmera, reflex, no sé què, com el Beguer, que és un friqui d'això de les llums i aquestes merdes. Quan veus la foto no sembla que sigui aquí. Exacte. Sí. Deixa'm fer una foto. Espera, mira, vens el toco, mira. Hòstia, merda, no. ja, saps què m'ha passat, ja? Re. Ja, no, amb l'eufòria de pensar que això funcionava, espera, t'hi torno. Va, torno a provar, que jo intento... Amb l'eufòria de pensar que funcionava, oi, tol. Ah, merda. Va. Però va, tu, escolta, deixem-ho estar, que ja n'hi ha prou, ja dic, aquest programa no sabem si sortirà o no sortirà, si veurà la llum o no veurà la llum. Però de moment, ho deixem aquí. Jo passo per aquí, ara. Va. Marxem per aquí, perquè ens hi juguem... Uita, que vas lleuger, mare de Déu! Per aquí, avi! Per aquí! Ojo, avi! Per aquí! Molt bé! Ojo, per aquí! Ah, per aquí es va millor, eh?